I és que això d'aquí darrere és potser que us sembla cert, però no us cregueu res que és fals de color verd. El garrotín de la vera de Sant Joan. Això és la cançó improvisada. Què s'ha mobilitzat aquí? Què hem hagut de fer per poder fer aquesta petita construcció? Doncs hem utilitzat rima, mètrica, però també una expressió corporal, una comunicació, i a més, a mesura que avança la construcció, doncs també ho volem fer bonic, volem agradar o punyir o utilitzar molts recursos que fan de la cançó improvisada una eina per treballar moltes competències i molts continguts del currículum de llengües, però a la vegada ho fa d'una manera lúdica, d'una manera creativa, d'una manera interdisciplinar i que fa que engresca cada vegada més a docents i alumnes de Catalunya. L'oratòria transcendeix el propi concepte en si per esdevenir un espai virtual on els alumnes aprenen a interaccionar entre ells, aprenen a posar ordre a les seves idees, a millorar la seva dicció. Això ho van fer mica en mica, perdent la por escènica que tenen al començament, a l'inici del curs, on encara no tots es coneixen, no saben molt bé què és això de l'oratòria. Però a poc, entre tots, van esdevenir veritables protagonistes i cada dia tenen més ganes de poder exterioritzar i d'anar veient que el seu discurs cada cop va tenint més sentit i cada cop va agradant més a aquells que els escoltem. L'oratòria és l'art de parlar en públic i la dialèctica l'art de discutir. I entenem dialèctica com la manera d'entendre la realitat que ens envolta a partir de la contraposició de contraris. D'aquesta manera, els alumnes tenen la possibilitat d'expressar les seves idees de manera respectuosa i adequada i defensar allò que pensen. Ràdio Estalella és l'emissora escolar de l'Escola Pública Doctor Estalella Graells de Vilafranca del Penedès, aquí on som, que des de fa 20 anys emet un programa diari d'entre 15 minuts i mitja hora, depèn de cada cas, a les 10 del matí cada dia de dilluns a divendres i que corre a càrrec dels alumnes de sisè de cada promoció que l'elaboren, l'escriuen, l'assagen, l'emeten i en controlen els aparells tècnics. Ja m'havien dit que sí, que podia fer l'optativa, improvisem i arribem. Jo era ben conscient de que allà es mobilitzaven coses de llengua, de literatura, també de música, molt de música, i també d'altres aspectes, doncs, de tutoria, d'aprendre de l'error, de l'empatia cap a l'altre, del respecte. Per tant, amb aquests tres eixos i basant-me en la programació de primària, vaig muntar la programació i amb l'assessorament pertinent i el vistiplau del professorat de música i de català i vàrem muntar l'optativa. Es tracta de construir històries i això, al fons, a tots ens agrada, o a la majoria. I amb ells, en aquestes edats en les que necessiten ser escoltats, poder ser protagonistes d'una història els motiva moltíssim. Així doncs, va ser bastant fàcil, la veritat, i jo crec que en el moment en el que et trobes amb el repte de l'oratòria, com ho farem, doncs has de deixar que flueixi i deixar que siguin ells els que realment exterioritzin i expressin, i és un èxit segur. A l'escola fem oratòria des de fa uns 12 anys. La idea va ser que comencessin els alumnes de primer d'ESO i que amb ells l'oratòria anés projectant-se al llarg de l'ESO. Per tant, aquests alumnes, quan ja van fer segon, l'oratòria també es feia tant a primer com a segon, i així a tercer i fins a quart. Aleshores, posteriorment, va ser quan vam veure la necessitat de començar a impartir la dialèctica, però això es treballa en els cursos a partir de tercer d'ESO. Als primers cursos, sobretot, treballem tècniques de cos i veu, això vol dir estiraments, respiracions, projeccions, vocalitzacions, evidentment també acompanyat d'exercicis d'improvisacions o activitats, exposicions orals, tinguin vessant interpretativa o no,
I després, cap als cursos de tercer i quart d'ESO, tot i que es continuen mantenint aquest tipus d'exercicis tècnics i aquestes activitats d'improvisació o activitats concretes, exercicis concrets d'exposició oral, també s'introdueix la dialèctica, treballant el debat de manera més concreta. I en els darrers anys, ja que l'escola ha començat a participar tant a la Lliga de Debats de Secundària i Batxillerat com en el MUNOC, hem vist la necessitat d'incidir de manera més concreta en la preparació dels debats. Ja fa temps, ja fa 20 anys, en primer lloc perquè l'Escola Estalella sempre ha tingut una preocupació constant i especial pels mitjans de comunicació. Jo recordo quan jo vaig començar a treballar aquí l'any 75, ja hi havia diferents formats de revista escolar, a vegades quinzenal, a vegades mensual, etc., fet amb cicloestil, fet amb uns mitjans molt rudimentaris, però que ja demostrava que hi havia aquest interès. També hi va haver algunes proves d'edició de vídeo, de coses concretes, esporàdiques i no sistemàtiques, però coses de vídeo. Des del punt de vista pedagògic vam suposar quins avantatges pedagògics i didàctics tindria i els vam endevinar plenament. En té molts que ens ha fet a continuar fins, des de l'any 2000, de forma sistemàtica fins ara, a tenir Ràdio Estalella. Llavors jo començo amb la fixació de la melodia. Ens centrem en una melodia, perquè de cançó improvisada n'hi ha moltíssimes, arreu dels Països Catalans podem trobar unes 50 melodies, però per fer-ho a l'aula ens fixem en una melodia, normalment el garrotín és més festiu, és el que, si en coneixen alguna, poden conèixer aquesta. Llavors fixem la melodia i ho fixem per repetició. I jo començo el garrotín al garrotant i ells imiten el garrotín al garrotant. Primer en conjunt i després individualment, i primer asseguts i després ens anem aixecant, així amb unes dinàmiques més lleugeres, perquè no tothom qui entra a l'aula a segon d'ESO o tercer d'ESO posa a cantar així davant dels seus companys a la mínima. Per tant, les primeres sessions són així, amb molt de carinyo. Llavors, la fixació de la melodia. A la que tenim la melodia més o menys fixada, ara hem de començar amb rima i mètrica. A la que tenim la melodia, la mètrica, no cal teoritzar. Si es vol, si estàs a català, pots explicar 1000 coses, però si no, no cal. Pots fer al revés, la teoria a través de la pràctica. Si la lletra entra en aquella cançó, serà heptasil·làbic, no cal dubtar-ho. D'acord? Per tant, si una lletra entra allà de dins, se sap, després pot servir per analitzar i teoritzar, però si aconseguim que els nens se llencin a posar lletra a les cançons, no cal comptar, no cal els dits allà, ells ho hauran fet. La rima, doncs tenim diferents exercicis per fer rimes. Tenim que si targetons, hi ha la maleta de les rimes, que és anar, jo dic una mà, llavors el que està de vora ha de dir la meva i la seva, i després 3, i després en diuen 4, i van generant els seus calaixos de rimes, perquè la pluja d'idees és molt creativa, però a la que estàs improvisant has de tenir prou rapidesa i llavors has de tenir borses de rimes, calaixos de rimes, pètals de rimes, diferents noms que li diuen, doncs va molt bé per la rapidesa. Llavors, amb aquestes dinàmiques, doncs anem, ostres, en mà, tots els infinitius, la primera, és veritat, els futurs de totes les conjugacions, ostres, és veritat, alguns gentilicis, també. Llavors, aquí a altres classes se pot aprofitar per parlar de construcció de paraules, no? Però llavors és una eina que se retroalimenta. A la que tenim la rima i la mètrica, per alguns es pensen que ja ho tenen controlat i, en canvi, jo penso que és l'inici, perquè ara podem començar a utilitzar l'eina per dir coses, d'acord? Ara ja controlem l'eina, ja sabem la música, ja sabem construir, ja tenim les pautes per construir-ho, doncs, i ara què diem? Aquí comença el procés més creatiu, el procés més
d'anar fluint i se poden introduir figures literàries per imitació o analitzar per YouTube vídeos de gent que ha glosat. I aquesta per què ens agrada? D'acord, perquè té això, doncs intentem fer ara una ronda intentant imitar i aquesta és una mica la dinàmica que faig servir. Com començo? Doncs el primer de l'ESO el que faig és un exercici de presentació. Abans de començar pròpiament el que són els exercicis del llibre. En primer lloc ho faig així perquè hi ha molts nens que pugen de sisè i es coneixen, però hi ha molta gent que ve nova. Aleshores, és una manera d'integrar els nouvinguts i també que es coneguin d'una manera una miqueta més íntima. Quan aconsegueixes que la persona que surt a presentar-se perdi la por escènica i acabi explicant algun aconteixement de la seva vida que l'hagi marcat, que és una de les coses que jo demano, explica'ns alguna cosa que t'hagi marcat a la teva vida, o bé perquè hagi sigut una cosa que hagi ocasionat en tu molta alegria, o al revés, molta pena, molta tristor. Quan són capaços d'expressar i explicar com s'han sentit arrel d'un aconteixement així, és quan es crea un vincle molt fort entre companys que es manté al llarg dels cursos. A primer i segon de l'ESO, la matèria d'oratòria es fa en català i en castellà. Després, a tercer d'ESO, la matèria la fem en castellà i en anglès, i a quart d'ESO es fa tota la matèria en anglès. L'ideal d'una sessió d'oratòria seria disposar d'uns 15 minuts per poder fer tècniques concretes de cos o veu, fossin estiraments, relaxacions, treballar la respiració diafragmàtica o treballar qüestions de projecció, vocalització de la veu, però això no sempre és possible. Aleshores, després de fer aquests primers 15 minuts d'escalfament, passaríem a fer les activitats que estem treballant en aquell trimestre. Sovint pensem a fer unes 3 activitats per trimestre, però no sempre és possible. El que sí que fem cada trimestre són 2 activitats. Funcionen de la manera següent. Primer de tot, expliquem en què consisteix l'activitat, quins són els objectius, la durada que ha de tenir, si poden o si han d'acompanyar-se d'elements digitals, visuals, que els serveixi per a la seva exposició oral, i repassem la rúbrica d'avaluació de les exposicions orals, de l'oratòria. A partir d'aquest moment, una sessió, un cop ho hem explicat, ells disposen d'una sessió, o a vegades són deures, per preparar-ho, i aleshores, si tornem a la sessió que us explicava, després dels 15 minuts d'escalfament, tindríem temps per fer unes 5-6 exposicions. Això, tenint en compte que les durades més llargues són d'uns 4-5 minuts, els treballs que els fem fer més llargs serien d'uns 5 minuts, només tenim temps d'això perquè un cop cada alumne acaba la seva exposició, el que fem és, per ordre, primer fem una autoavaluació de l'alumne perquè prengui consciència d'aquells aspectes que ell creu que ha fet bé o que hauria de millorar. Automàticament fem una coavaluació per part dels companys, els companys aixequen la mà i comenten aspectes de la rúbrica que ells tenen des de principi de curs sobre coses que podria millorar el company, normalment han de ser sempre crítiques constructives, i per últim és el professor qui fa l'avaluació en veu alta i dona consells a l'alumne per a que millori la propera vegada que faci l'exposició, sigui aquesta mateixa que la repeteix o sigui una nova activitat. L'alumne ha de prendre nota de les millores que se li han proposat. Jo el que vos recomanaria és veure de què són capaços els alumnes d'altres centres, tant de les mateixes condicions del vostre alumnat, com en condicions més favorables o més desfavorables, com afronten i com són capaços de cantar els seus garrotins i les seves nyacres davant d'un escenari, damunt d'un escenari, davant de molta gent. I també us recomanaria vosaltres submergir-vos en el plaer de la cançó improvisada.
Si hagués de donar-vos un consell a aquells professors que us engresqueu a fer la matèria, doncs jo el primer que us diria és que els acostumeu a llegir en veu alta, perquè és el primer pas a perdre la por aquesta escènica, no? I això sí, que s'aixequin de la cadira, perquè normalment volen llegir asseguts. Doncs no, jo faig que s'aixequin i després ja sortiran al davant de la pissarra. Llegint en veu alta s'adonen que moltes vegades no fan bé les pauses o acaben massa ràpidament llegint o massa lentament. Una altra de les coses que els encanta és un exercici del llibre, ja el veureu, que es diu Decadodeca, que consisteix en construir una història a partir d'unes imatges. I aquesta història la construeixen en grup. I a més s'han de cronometrar, perquè la història ha de tenir una durada determinada. I veure com es van cronometrant, que no es poden passar, que han de trobar un sinònim o una paraula més curta perquè no es passi el temps. És tot un exercici que requereix moltes ganes de fer-ho bé i la veritat és que els encanta. Així que jo és un dels consells que us recomano. I com ja us he dit abans, també que es presentin, que expliquin coses de les seves vivències, que això els ajuda a superar les pors i a crear un vincle que és invisible, que es crea en els alumnes que fan oratòria. En un món ideal, els grups convindria que fossin reduïts. Per exemple, nosaltres tenim la sort que l'assignatura d'oratòria la podem fer en grups de 15 nois. Ara bé, oratòria és transversal i la treballem des de l'àrea de llengua catalana i literatura, des de l'àrea de religió, reptes pel món actual, cultura científica, i totes aquestes assignatures són assignatures de grup sencer amb 30 alumnes. Per tant, tot i que fora bo que es fessin en grups reduïts, es pot fer perfectament en grups de 30. Quan és millor tenir grups reduïts? Quan hem de treballar la part tècnica. Per exemple, per treballar el cos, que fem respiracions, estiraments, relaxació, o a l'hora de fer tècniques vocals. També les respiracions, la projecció, la vocalització, però si en una aula de 30 no fos tan fàcil, que també es pot fer perquè nosaltres ho fem tot sovint, doncs també es pot treballar paral·lelament de manera transversal amb unes altres matèries. Per exemple, el cos treballat des d'educació física i la veu treballada des de l'assignatura de música. Jo recomanaria a qualsevol escola o qualsevol institut que volgués fer ràdio que en fes, que agafés algun referent. Per exemple, nosaltres segur que podem explicar tot el que vulgueu a qui vulgui. Com nosaltres vam fer amb Ràdio Ràpia, una emissora diferent de la nostra, però que en un poble que es diu La Ràpita, de 6 quilòmetres d'aquí, ens va ajudar molt quan vam començar. Com també la XTEC, la xarxa telemàtica educativa de Catalunya, que ens va facilitar un equip primer abans de tenir l'emissora pròpia, i tot de coses que ara ja no caldria. Que ara ja no caldrien, ja no cal tenir una emissora pròpia, sinó que es pot fer per streaming i per tant cal un ordinador i una connexió a internet. Per tant això ho simplifica molt les coses. D'altra banda, caldria un equip de professors i professores disposat a posar-hi una mica més del que s'hi ha de posar, perquè són coses a vegades que agafen la franja extraescolar una mica i coses que s'ha d'anar empaitant els alumnes perquè treballin a casa, assagin, etc. Requereix un esforç, a nosaltres ens ha requerit un esforç important, i un equip directiu disposat a facilitar la disponibilitat horària, docent, econòmica, a vegades, etc. Si a més teniu la sort de tenir pares i mares del món de la comunicació que us ajudin com ens han ajudat a nosaltres, ja seria rodó, però val molt la pena. És a dir, si els ensenyem a fer un debat sobre l'origen del món, perquè no poden fer una cançó sobre l'origen del món, no? Són recursos, són eines, i la cançó improvisada ha entrat per diferents vies als centres de primària i de secundària. Aquest és un aprenentatge universal. Tu pots mirar enrere i ser conscient de tot el que has après durant tot aquest període. També en funció del punt de partida de l'alumnat, tu et pot marcar diferents objectius, des de l'aproximació lúdica a la llengua per nouvinguts a un aprofundiment amb recursos i amb qualitat literària
un altre alumnat. Per tant, serveix tant des de primària fins a batxillerat. És una eina, en aquest cas, superpotent. I llavors és una altra cosa que m'agrada molt, és com el triangle oralitat, art i comunicació, aquesta comunicació finura que m'agrada molt i que per això m'atreu aquesta pràctica. Ja per acabar us diria que en la societat en la que vivim tenir l'oratòria és un instrument fantàstic perquè és un moment on són els alumnes capaços de pensar, de meditar, i això no sempre tenen l'oportunitat. També és una eina que ens ajuda a ser molt més tolerants i també és una forma d'unificar els grups. Molt agraïda. És divertida, els nois s'ho passen bé, gaudim i, a més, d'una manera molt ràpida es pot observar el creixement i l'habilitat que guanyen a l'hora d'orar els nois. A més, és una matèria que es produeix molt i que té més projecció en tots els àmbits. Tant és així que els alumnes de la nostra escola, quan acaben quart d'ESO, al batxillerat ja no tenen la continuïtat de l'assignatura d'oratòria i aleshores des de llengua catalana o des de cultura científica es continuen treballant tots aquests aspectes treballats a l'oratòria perquè els nois volen participar tant en la lliga de debat com en el MUNOC, que és un simulacre de les Nacions Unides i nosaltres participem a Alemanya. La principal motivació que el professorat té en una experiència com aquesta és els resultats que veu en un curs. Avui hem vist aquests nens i nenes com ho fan, som al mes de juny, si haguéssiu vingut al mes d'octubre hauríeu vist que la cosa era molt diferent, com ja he dit abans que costa molt, però els resultats finals de progrés en la llengua, progrés en la llengua catalana, castellana, anglesa, perquè sobretot és la catalana, però hi surten totes tres les llengües que es treballen a l'escola, sobretot per la banda de la producció oral, que a vegades és el parent pobre de la llengua, i amb això, amb un projecte així, dona un rendiment exquisit. Fomenta el treball en equip, la cooperació, no cal dir-ho, el respecte pels altres, perquè hi ha sempre el que s'equivoca més, però jo també em puc equivocar. Si expliquéssim errors, doncs, anècdotes del que ha passat en aquests 20 anys estaríem molta estona, i, per tant, doncs, un balanç general absolutament extraordinari. Un balanç general absolutament extraordinari.